Hola a tots i benvinguts al quart vlog de Bike Topic. I d'avui, què és, dilluns? El tercer, tio. No, el tercer és el que estic muntant ara, que surt dimecres. Oh, d'aquest cap de setmana. Sí. Perquè l'has gravat sense mi. Sí, un que no ha sortit tu. Ja era hora, eh? Ja era hora. I no, res. Que tampoc sortirà gaire. No, No, perquè cada ens setmana ens veurem veiem. poc. Vull dir que... Però avui hem tingut feina. Sí, aquí veieu, sobre rodes, hem gravat amb en Ramon de la Garba, que és una màquina, o sigui, és un episodi... Va, fallo guapo, que m'ha sortit allí un traca. Des que Garba traca... És que... Se me traba la lengua. Se tras de Magidi. Se m'has de tragedy. I no res, avui dilluns, fet una horeta de gravel jo... A 25 per hora? A fondo, Estàs perquè fatal, és que estàs fatal. no tinc temps. No tinc temps, doncs flat out. Estàs fatal. Flat out, és el que hi ha. Jo vaig fer divendres, dissabte i diumenge. 20, bé. 30 i 47. Joder, Sí, molt bé. 30, sí, així vaig. Molt bé. Sumant, així no em moriré a gravar el desert. Exacte. No, que abans tenim Mallorca Gravel Series. Correcte. Que el proper vlog sí que molarà, xaval? Sí, aquest, el 3 i el 4 ens són una mica descafeinats. Bueno, no sé, el 4 igual encara es pot complicar, però el diumenge rescat amb helicòpter o alguna cosa. No cal. Però això, la setmana que ve molarà molt el vlog, Mallorca Gravel Series, però ho veureu la setmana que ve. Aquesta setmana toca diumenge enduro amb tota la tropa Level Bikes i la resta de setmana... Intentant fer missió que es pugui. El Carbassot fa el capot perquè dijous i divendres he d'anar a Barcelona. Així que... Ens hi caput. Apa, anem fent i ens anem veient. Sortideu-vos. Bé, doncs, avui dimecres, mireu que porto les mans, la forquilla de la BTT, que anem al Level Bikes, a veure si podem tramitar la garantia per un problemilla, i una altra coseta que farem que mola molt. Prepareu-vos, que venen curves. Doncs sortint de Level Bikes i... Què hem fet avui? Ens hem liat. Se'ns ha liat la tarda. Ens hem liat. Veníem a xerrar de com estan els corriols per aquí. Sí. Bueno, jo ja he ensenyat que portava una forquilla per fer, a veure si sona la flauta i podem passar-la per garantia. I ha sonat la trompeta, no la flauta. Buah, l'orquestra sencera. Ens hem liat. Sortim aquí. A més, podem dir, perquè aquest vídeo surt el dia 4 i el dia 3 surt la nova... Mach 4 SL de Pivot. I... Alguna cosa sabem, alguna cosa hem vist. Sí, se'ns han anat de les mans, i muntarem una Mach 4 A la carta. de les noves, allí full flama. I podem... 120 de recorregut, a darrere... Alguna sorpreseta... Bueno, és que ho hauran vist tot, perquè ja haurà sortit, llavors... Ah, doncs si ja l'heu vist, haureu flipat. Sí. I... Jo tinc unes ganes de rostir-la per aquí dalt que flipo. I podem dir també on anirem a rostir-les o no? Es pot dir això? Ho sabem, segur, no anirem? Això tu? Ets tu aquí el que mana? No ho sabem. No ho sabem, vale, no ho sabem. Ja se sentirà a dir. Ja ho De veurem. moment, muntarem una Mach 4 del 2026, de les noves, i farem Dreamville, Amb un material molt ben triat. Sí. Veurem què passa ara que arribi i ens posarem mans a la feina i a veure què tal. Gas. Som-hi. Ciao. Avui dimecres toca Workshop Day. Ahir vau veure, vaig deixar la forquilla a Level Bikes, forquilla que ja no està aquí muntada, i com us vam dir ahir, hem demanat una nova Pivot Mach 4 SL. Per tant, les peces d'aquesta Canyon Lux se'n van a la Pivot, així que toca desmuntar-la, deixar les peces llestes, desmuntar tot el manillar perquè se'n va pintar, o sigui, aprofitarem el manillar i el pintarem, i ja veureu que quedarà guapo. També aprofitaré per desmuntar la direcció de la Megamo Silk, que després de Sant Avall va pillar una mica, i alguna coseta més que tinc per fer aquí al taller, així que som-hi!
jornada de taller acabada. Ara toca una horeta i poc de gravel, perquè no puc fer res més, perquè com heu vist ha quedat completament desmuntada la Canyon Lux, que aprofito, si a algú li interessa un quadre i amortiguador de la Canyon Lux, està a la venda, és una talla M, així que si a algú li interessa feu-m'ho saber. També tinc unes rodes de gravel de perfil 25 que les que portava abans muntades aquí, també estan a la venda, ja aprofito, he obert la teletenda, doncs aprofito. I no res, ara farem això, el que he dit, una estoneta de gravel, rodar tranquil, disfrutant de que fa bon temps, de que fa solet, de que no fa fred ni plou, i no estan tots els camins entollats. Així que rematarem el dia fent una miqueta de gravel. Doncs ruta acabada i amb quines vistes des del pont del balcó de Valls. I no res, he fet horeta i mitja, 40 quilòmetres i per aquesta setmana quasi que ho tindríem. Ens quedarà dissabte a veure si fem alguna coseta de gravel perquè no hi ha res més a fer. I diumenge trobada d'enduro a Montblanc amb l'Edelbikes, que tornarem a agafar la Pivot Shutter Slam, que recordeu que la setmana passada va sortir la review, que la teniu al canal. Si la podeu anar a veure, us recomano que l'aneu a veure per conèixer una miqueta més a fons aquesta bici meravellosa. I poca cosa més. Jo me'n vaig cap a casa i ens anem veient. Dissabte i m'ha fet molta mandra avui a agafar la bici, així que farem una mica de hiking, doncs anem a caminar una mica per la muntanya. I avui m'ha vingut de gust pujar al Tossal Gros, que fa dies que no hi pujo. I ara estem sortint de Figuerola, començant a pujar Coll de la Coloma, que és una pujada bastant top i un collet xulo per fer amb BTT. I ens n'anem aquí darrere. Doncs anirem pujant i ara us ensenyaré el camí, que és bastant xulo. Després la idea quan haguem pujat al Tossal és creuar cap a l'era del Catarí, que està a l'altra banda, i baixar cap a Figuerola un altre cop. Sortiran 8 quilòmetrets, una cosa així. Ja està bé, per passar el dissabte. Mireu, ja el veiem. Anem aquí a la punta. Som-hi! I com veieu, optimista de mi porto les ulleres de sol, tot i que no em fa de sol. De fet, estaré de sort si no em mullo, perquè venint amb el cotxe ja m'han començat a caure gotetes. No crec, però tot podria ser. Això petit d'aquí és Figuerola del Camp, que és d'on hem sortit. A darrere, el Pla Santa Maria, tota la serralada del Montmell i l'Alt Camp. Coll de la Coloma coronat i ara ens queda adentrar-nos al corriol que ens portarà fins dalt de tot del Tossal Gros. Tossal Gros coronat, 867 metres, i us volia ensenyar les vistes, però no serà possible. S'ha girat la boira i aquí davant tindríem Miramar, tot això d'aquí seria la zona de la Conca de Barberà i tot això d'aquí la zona de l'Alt Camp. Però no hi és, així que haurem de pujar un altre dia per ensenyar-vos les vistes. I jo volia avui parlar d'una cosa que al final, jo, com us he dit al principi, avui m'ha fet molta mandra sortir amb bici.
però volia fer alguna cosa, perquè no em volia quedar a casa. Llavors, això és alguna que hem d'aprendre a fer. Si no tenim ganes de sortir en bici, busquem una altra cosa. Sortim a caminar, o ens anem a nedar a la piscina, o el que sigui. En el meu cas m'agrada molt fer senderisme, doncs me'n vaig a la muntanya a caminar una estona. Per què és important això? Perquè al final la qüestió és fer coses i no parar mai, i el voler forçar una cosa que no en tenim ganes, com és, per exemple, jo vull sortir en bici, pot fer que em cremi. Llavors, jo avui no tinc ganes de sortir en bici, demà tenim la trobada endurera de Level Bikes a Montblanc. Llavors, avui no volia forçar i he dit, doncs, saps què? Sortirem a caminar, que tot suma, tot ajuda a seguir millorant, vull dir, també ajuda a desconnectar i mentalment ens fa un favor bastant gran. Així que quedem-nos amb això, que si un dia no tenim ganes de sortir en bici, busquem qualsevol altra cosa, per poqueta estona que sigui, que ens ajudarà. Mira, jo avui, per exemple, he dit, bueno, va, pujaré el Tossal i baixaré. I de camí ja he dit, hòstia, doncs aprofitarem i allargarem una miqueta més la ruta i anirem fins a l'era del Catarí. Ara estava pujant i ara ja, mira, depèn de l'hora i el trosset que tingui, però igual dic, va, doncs igual m'arribo al Castell de Prenafeta, que està aquí darrere, i primer estàs a casa amb el xip de que no tens ganes i després arribes i tu sol et vas calentant i tu sol et vas animant i al final acabes fent cosetes xules. Així que, bueno, jo volia fer alguna foto o alguna cosa aquí dalt, però em sembla que no es podrà. Així que, bueno, vaig a mirar si puc arribar ràpid al Castell de Prenafeta perquè és xulo i també fa temps que no hi estic i baixarem cap a l'altra banda. Una cosa bastant guai de quan puges a un cim és que moltes vegades hi ha una caixeta amagada en algun lloc amb una llibreta, uns papers i una mica de bolis per poder apuntar i saber a quin dia ha pujat la gent aquí. I sempre és guai de veure. No sé si es veu, però un dels bolis que hi ha és del Mémora, de la funerària. Vull dir, no hi havia més bolis per pujar aquí dalt. Pels més curiosos, per si voleu saber una mica números, per arribar d'aquí fins aquí dalt, des de Figuerola, 4 km 20, 389 metres de desnivell, i he tardat menys d'una hora, perquè entre que m'he parat a gravar i tot això, però vull dir, és una ruteta que amb pujar i baixar, si vas fent amb alguna més d'hora i mitja, ho tens fet i és bastant guai. Així que anem a veure si podem arribar al Castell de Prenafeta i no se'ns fa fosc. Castell de Prenafeta. I aquí veiem una mica de la conca. Això d'aquí baix, això és Prenafeta. I aquí darrere tindríem Montblanc i totes les seves muntanyes, que és on anem demà. Ja ho he dit abans, però demà trobada endurera a Montblanc. A veure què passa. Però bueno, ara això, hem arribat aquí al Castell de Prenafeta i ara tornarem a remuntar pel camí on hem baixat, pel GR, fins tornar a enganxar el camí de la Coloma, però el que baixa cap a la banda de la Conca, per enganxar un corriol que ens portarà a l'era del Catarí. Doncs ja estic dalt de tot de l'era del Catarí i mireu, no es veu absolutament res. De fet, aquí darrere hi ha aquesta mena com de... no sé, com si fos una parada d'autobús, que si algun dia vens i està tot una mica més clar, mola seure un rato i estar aquí una estona veient les vistes. I, bueno, tindríem allà Miramar, nosaltres venim d'aquí darrere, que és el Tossal. Tot això seria l'Alt Camp, aquí baix Figuerola aquí darrere el Pla, perdó, més cap aquí, i tota la plana de l'Alt Camp, però avui no es veu. Així que poca cosa més. Jo, bueno, queda arribar baix a Figuerola, que tampoc no tinc gaire estona, tinc... no sé, no arriba a mitja hora,
però sí que m'he d'espavilar una mica, perquè són quasi les 6 de la tarda i d'aquí una estona ja no es veurà res, i més amb aquesta boira que hi ha, quedaré aquí a les fosques, però bueno, ara ja és camí bo fins... Bueno, en general és tot d'una ruta bastant de camí bo, hi ha el tros de la carena de dalt al Tossal que no dic que sigui difícil, però no, si l'únic que et dediques a caminar a fer rotllo esquitim, passeig marítim, sap greu, però no... Necessites un puntet més de tècnica que ja pujar d'això, després quan puges del castell de Prenafeta cap aquí dalt hi ha una pujada bastant inclinada, és camí bo, però és una pujada bastant inclinada, però bueno, has d'estar una mica en forma per fer-ho i ja està, i ara baixar fins baix no té més complicació, és baixar pel camí que és bastant ample i ja està. Així que res més, demà trobada d'enduro de Montblanc i ja ho tindríem, així que ens veiem demà. Bé, un postdata d'avui, hi ha molta gent que a vegades em pregunteu a comentaris i tal on puc trobar, si on podeu trobar el track de les rutes que vaig fent i tot això, i a vegades em demaneu, ostres, me'l pots passar? I jo, cap problema, us el passo i això. Però ja que estem aquí, fem una miqueta de spam, seguiu-me a Strava, us deixo l'enllaç a la descripció i allí podreu anar veient les rutes que fa i tot això, que sempre intento fer rutes una miqueta xules. Així que aprofiteu i seguiu-me a Strava. I si no esteu, aprofito i us comento que us subscriviu al canal, que així m'ajuda i així activeu la campaneta i aneu veient quan penjo vídeo i tot això. Així que ja ho sabeu, seguiu-me. Bon dia, doncs ja estem gairebé llestos per la sortida endurera de Montblanc. Ja veieu que avui vaig casc amb visera, pantalons amples, samarreta ampla. Així que no res, anem a buscar la Pivot Shuttle Slam per fer aquí unes bones baixadetes i poca cosa. Anem veient què tal. No saps què fer, vale? Que arribi al 27 i no passa res, no tot vaig per la ¡Guau, qué guapo, tío! Hombre. Tira-li, no paris.
Ojo aquí. Guapo. Ojo, bon dia. Cabrón. Que gran, tio. Molt bona, tio. Gravant, Adri? Oh! Wah! Snowboarding. Guapo. Molt bé. Cabrons.
Yeah! Oh! Yeah! Estira, estira! Estira, estira! Oh! Yeah! Ojo, abre. Esquerra. Ai, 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 ai. Ôi, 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 ôi. Has entrat amb molta fe, eh? T'has fet un parell de puestos que has entrat amb molta fe, eh? Yeah! I que no sigui l'últim, que... Això... Doncs aquí estem, senyor Mariano Marí. Ah, no, el Rubén ja el teniu molt vist. Ja el teniu molt vist. Sí, aquesta setmana he sortit diverses vegades. I què, nois, com ha anat la ruta avui? Disparo? Va. Va, fot-li. Avui hem xalat com a nens. Teníem un terreno espectacular, unes baixades molt cuidades i a part un ambientasso que ja ho veieu, no sé si es veu o no, però hem muntat una grupeta d'endureros i cremats de la BTT. Molt xulo, la veritat. Com es nota que aquí no hi ha cap autònom, tio, perquè la gent va gas obert. I què, Mariano, què tal? Què t'ha semblat? Això que diu que hi havia molt d'endurero és mentira. Només hi era jo amb la bici d'enduro, la resta eren e-bikers. I jo he patit molt amb la d'enduro, però bueno, hem trobat el que diu, el terreny superbé i hem xalat i ara aquí jo estava aquí, mira, s'he donat tot el cap a cap. Aquí
molta gent, ambientillo, aquí hem dinat tots junts, hem fet comunitat, que és el que compta, i hem disfrutat tots de la bici, que també és el més important. Oh, i tant. Totalment d'acord, totalment. I no res, podem explicar on anirem al trio aquest? Es pot dir o no? Sí, anem a Itàlia a provar pivot. Anem als Alps, on provarem novetats que algunes coneixeu i algunes estan per vindre, que sabreu en les pròximes setmanes. Explicarem una mica les bicis, les provarem, traurem conclusions i sobretot disfrutarem del recorregut, de la mountain bike i de la muntanya. Oh, i tant. I avui el Mariano porta una novetat. La podem ensenyar? Aquest vídeo surt dimecres. Sí. La podem ensenyar? Sí. Va, ensenyes-la, ensenyes-la. Vés a buscar, vés a buscar. Bici nueva, bici nueva. Que aquesta no és el color que he agafat jo, no és el color que he agafat jo, però... Però potser és el que agafaré jo, ell. Perquè l'he vist. Sí, i és molt guapo en persona. Va, què tens aquí, Mariano? Tenim la nova bici de rally de pivot, l'evolució de la Mach 4 SL, la nostra bicicleta de rally amb 120 i 120 de recorregut, però el més important, el sistema de suspensió DV-Link, que és el que marca la diferència amb les pivot i és el que nosaltres mantenim. Som de les poques marques de rally que fan bici de rally amb un sistema de suspensió currat, que funciona bé de veritat. I aquí la tenim en primícia, es presenta com diu el dimarts, avui estem a diumenge, jo ja li he fet unes sortides i bueno, calia portar-la aquí perquè la poguéssim veure tots. I mireu, o sigui... Sistema DV-Link i el color és increïble, Ja, a mi la que m'ha d'arribar no és aquest color. Si hi ha sort, al vídeo de la setmana que ve ho veureu, però... És increïble aquest color, I aquí, el Rubén, que igual... Jo només faig que jugar-me la mà, nen. Així que, no res. Poca cosa més, deixem el vídeo aquí, una setmana més completada i amb aquests dos cracs despedim el vídeo i fins la setmana que ve. Adéu!